Hola, què tal? Molt bon divendres. Un temps que les últimes hores ha estat força serè, tot i que hem despertat amb algunes boirines, algunes boires, novament, de caire molt localitzat. Res a veure amb les boires que, per exemple, dimecres al matí sí que hi havia a moltes zones de la nostra comarca i vistes des de dalt es podien observar amb aquest mar de núvols tan bonic, una fotografia feta des del Taga pel Ramon Calvet. Uns núvols que les properes hores no els tindrem i, atenció, amb unes temperatures de primavera al llarg d'aquesta tarda de divendres, moltes màximes passant dels 20 graus. En vista dissabte, serà una jornada força tranquil·la novament en la que hi hagi poques boires al matí, un cel més aviat transparent i només de cara a la tarda començaran a aparèixer alguns nuvolets, núvols baixos, que arribaran des del llevant però que no deixaran pluges ni tan sols un cel tapat, amb unes temperatures que seguiran sent molt suaus però baixaran 2 o 3 graus respecte a les d'avui. En qualsevol cas, encara estarem parlant de temperatures a la tarda, el dissabte, de 14 a 19 graus a moltes zones de la comarca, al voltant dels 18 graus de màxima en el cas de Montagut, 19 a Olot, 17 a les Planes d'Hostoles o a la Vall de Bianya. I les mínimes, que no seran sota zero, però l'ambient serà fresquet, al voltant dels 2 graus a la capital garrotxina, també cap a la Vall d'en Bas, 5 graus a Besalú, al igual que a Santa Pau, una temperatura d'uns 4 graus de mínima a Sant Joan les Fonts dissabte al matí. Diumenge, una jornada també força tranquil·la, al matí alguns nuvolets escadussers, alguns núvols baixos, de fet, i la tarda, de fet ja a partir del migdia, un cel força net i transparent novament, amb unes temperatures que diumenge sí que baixaran d'una forma un palet més evident, encara suavitat, però no pas la d'aquesta tarda, per exemple. I a la resta de la demarcació, un dissabte, també un diumenge que es presenten tranquils, però atenció perquè el vent de gregal o de llevant, des de la tarda del dissabte fins al migdia de diumenge, bufarà amb ganes a prop de la Costa Brava. Farà que hi hagi força mala mar, especialment del Cap de Begur cap al nord. Alguns núvols baixos enganxats a partir de la tarda de dissabte, sobretot a les comarques a tocar de la costa. I aquestes temperatures suaus que faran que hi hagi encara més de gel, com el que es pot percebre en aquesta fotografia del riu Segre al seu pas per Martinet de Cerdanya, una fotografia d'en Jordi Rovira. Cel serè, per altra banda, el que hi havia en aquesta zona pirinenca, i cel serè també el que seguirem tenint al llarg dels propers dies a tota la zona del Pirineu. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana.